El Congrés de la UGT celebrat a Terrassa escull Camil Ros com a secretari general. El nou líder, antic secretari de Política Sindical, substituirà en el càrrec a Josep Maria Álvarez. D'altra banda, en la trobada de sindicalistes internacionals, celebrada a la Masia Freixa, s'ha signat la Declaració Internacional de Terrassa. El Terrassa Futbol Club afronta a Palamós la primera de les seves 6 finals. Els de Toni Rodríguez es veuran les cares amb un rival directe en la lluita per la permanència, que té 2 punts més. L'objectiu és continuar la dinàmica positiva que ha portat a sumar 7 dels últims 9 punts. Es presenta la desena edició d'escenes locals amb una quinzena de companyies. En aquest temps, el cicle ha ajudat al creixement i l'evolució artística dels grups de teatre locals, però també ha treballat per descentralitzar l'accés a la cultura, crear nous públics i dinamitzar nous espais. Hola, què tal? Molt bona tarda. Camil Ros és el nou secretari general de la UGT de Catalunya. Així s'ha decidit en el Congrés dels Sindicats celebrat aquest any a Terrassa. El nou líder substituirà en el càrrec a Josep Maria Álvarez. Paral·lelament, a la trobada de sindicalistes internacionals celebrada a la Masia Freixa, s'ha signat la Declaració Internacional de Terrassa, que parla de l'actual situació dels refugiats o el tractat TTIP. En el marc del 15è Congrés de la Unió General de Treballadors de Catalunya celebrat enguany al Centre Cultural de Terrassa, els delegats de l'organització han escollit el que serà el nou secretari general. Es tracta de l'antic secretari de Política Sindical, Camil Ros, que encapçala l'única candidatura que s'ha presentat. El nou líder, de 44 anys i natural de Vallromanes, al Vallès Oriental, substituirà en el càrrec a Josep Maria Álvarez, recentment proclamat secretari general de la Confederació Estatal de la UGT. Dels 377 delegats que han exercit el seu dret a vot, 315 ho han fet a favor del candidat únic, el que significa un 83,5%. Hi ha hagut 62 abstencions i cap vot en contra. En el seu discurs de presentació, Ros ha volgut remarcar el caràcter plural de la seva candidatura. Mai posarem a votació en aquesta organització si som constitucionalistes, federalistes o independentistes. Perquè aquí hi caben els federalistes, els independentistes i hi cap tothom. Perquè el sindicalisme és la garantia de cohesió social d'aquest país. I sense cohesió social no hi ha progrés social ni nacional. Camil Ros presenta una candidatura de direcció bicèfala, encapçalada també per l'actual president del Comitè d'Empresa de SEAT, Matías Carnero. D'altra banda, coincidint amb el Congrés Nacional de la Unió General de Treballadors, la Masia Freixa ha albergat aquest dijous la 5a trobada internacional de sindicalistes. Dins d'aquesta jornada, líders sindicals de tota Europa han signat la Declaració Internacional de Terrassa, la qual, entre d'altres temes, fa referència a l'actual situació dels refugiats, la mobilitat laboral europea dins l'espai Schengen o el tractat TTIP. L'acte, previ a la votació del secretariat general, ha comptat també amb la presència de Camil Ros, qui s'ha referit al contingut del text signat. Un refugiat és una persona treballadora que, fruit d'una guerra, fins i tot no d'una immigració econòmica, que aquí hem tingut immigració econòmica i que també és greu marxar del teu país per raons econòmiques, però per marxar per raons de guerra i que llavors vagis als països on t'han d'acollir, anomenats del primer món, i el que facin és aixecar-te murs i situar-te en la misèria. Per tant, cal una resposta europea i també cal una resposta més contundent del sindicalisme europeu. La jornada ha organitzat 3 taules rodones en les que una trentena de sindicalistes internacionals han debatut al voltant dels temes reflectits en la declaració. L'Auditori Municipal de Terrassa ha estat escenari aquest dijous a la tarda d'una nova sessió de treball relacionada amb l'habitatge. La regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares, ha presentat la segona sessió de treball sobre la llei 24/2015 de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica per a professionals de l'àmbit jurídic. L'acte també ha comptat amb la participació del director de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, Jaume Font, i el subdirector de Disciplina de Mercat de l'Agència Catalana del Consum, Albert Melià. La sessió ha estat organitzada per l'Ajuntament, el Col·legi d'Advocats de Terrassa i el grup promotor ILP Habitatge.
I la delegació del Vallès Occidental del Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers d'Edificació de Barcelona està d'aniversari al celebrar els 25 anys de vida. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha participat aquest dijous a la tarda en l'acte de celebració d'aquest aniversari. La delegació es va fundar l'any 1991 per donar un servei més proper als col·legiats de la comarca. Actualment, la delegació del Vallès Occidental del Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers d'Edificació, està situada al Vapor Universitari, al carrer Colom. La delegació apropa els serveis a gairebé un miler de professionals col·legiats. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya genera una activitat econòmica a la nostra ciutat de 3,7 milions d'euros. Ho indica un estudi de l'impacte econòmic elaborat per ESADE, grup de gestió turística. Durant l'any passat, el NatTec va assolir la seva xifra rècord de visitants amb més de 104.000 visitants. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya genera una activitat econòmica directa i indirecta a la ciutat de Terrassa de 3,7 milions d'euros. Així es desprèn d'un estudi elaborat per ESADE Grup de Gestió Turística, el qual afegeix que el NatTec genera també un valor afegit d'entre 1,6 i 2 milions d'euros i entre 34 i 50 llocs de treball nous a l'àrea d'influència de Terrassa. Les conclusions de l'estudi determinen que per cada euro de diner públic invertit en el funcionament del museu, aquest genera de mitjana 1,5 euros d'activitat econòmica, 0,8 euros de valor afegit brut i entre 42 llocs de treball. Les xifres se situen en el nivell mitjà alt dels museus ubicats en zones no turístiques, com és el cas del NatTec. El NatTec va iniciar l'any 2014 diferents actuacions amb l'objectiu d'avaluar i quantificar el retorn i l'impacte que un museu nacional de la seva categoria exerceix sobre la societat i també sobre el territori més proper. Durant l'any passat, el Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya va assolir la seva xifra rècord de visitants, amb més de 104.000 visitants. Us parlem ara d'un exalumne de la UPC de Terrassa, Jorge Llop, que està treballant actualment a la NASA. L'enginyer està desenvolupant un telescopi per descobrir planetes de fora del sistema solar a través de la longitud d'ona. Un llicenciat de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha treballat des de fa 2 anys al Centre Goddard de la NASA a Washington, desenvolupant un instrument especial per detectar exoplanetes, és a dir, planetes de fora del sistema solar. Es diu Jorge Llop, té 25 anys, va néixer a Barcelona però va estudiar al campus de l'UPC de Terrassa. El telescopi es diu WFIRST i té unes dimensions de gairebé 2,5 metres. L'aparell, el telescopi, va acompanyat d'un instrument per detectar astres, un espectògraf de camp, encara un prototip que es diu PISCES. Tot anirà muntat sobre una nau o un satèl·lit que s'enviarà a l'espai el 2023 o 2024. Fins ara només es podia detectar aquests astres de forma indirecta, a través de la llum o del moviment que projectaven o produïen sobre l'estrella corresponent. La novetat és que, per primera vegada, amb aquest instrumental es podrà detectar l'atmosfera de grans exoplanetes directament. Aquesta serà la primera missió especial d'un observatori especial que detectarà exoplanetes directament sense fer detecció indirecta, és a dir, que suprimirà la llum de l'estrella, tapant la llum de l'estrella i veurà el planeta directament. L'instrument òptic que acompanya el telescopi, PISCES, està format per una matriu de moltes lents microscòpiques que separen la imatge. Un prisma la descompon i després es reconstrueix en 3 dimensions. És a dir, a les dues de la imatge plana se suma una tercera, la longitud d'ona, que permet detectar els planetes de grans dimensions. El prototip s'acabarà a l'estiu i després es provarà a Los Angeles. It's always going to have some residual errors. It's going to be the first time that we're going to fly. Comencem els esports parlant de futbol i és que el Terrassa afrontarà aquest diumenge a Palamós la primera de les seves 6 finals. Els de Toni Rodríguez veuran les cares amb un rival directe en la lluita per la permanència, que té 2 punts més que ells. L'objectiu és continuar la dinàmica positiva que ha portat a sumar 7 dels últims 9 punts.
Però el perill de baixar a Primera Catalana arriba també dels anomenats descensos compensats. Els equips catalans de segona divisió B, que baixessin de categoria, acabarien arrossegant aquells equips de tercera que haurien aconseguit la salvació. El Terrassa Futbol Club afronta 6 finals les properes setmanes. 6 partits on ha de sumar els màxims punts possibles si no vol posar en perill la seva continuïtat a tercera divisió. Està clar que l'arribada de Toni Rodríguez ha canviat la mentalitat i l'estat anímic d'un equip abocat al descens, ja que s'ha trobat de nou al camí de la victòria. Diumenge tocarà mantenir aquesta dinàmica positiva al camp del Palamós, un rival directe en la lluita per la permanència i que té guanyat el gol a baraix als terrassencs. A més, els empordanesos estan aconseguint els seus millors resultats en aquest tram final. Sense anar més lluny, la passada jornada va golejar a domicili el Granollers per 1-4. Per al tècnic del Terrassa, el partit contra el Palamós és molt important, però no decisiu per al futur dels dos equips. No és una final crítica, és un partit molt important, però no és una final crítica perquè continuen havent-hi molts partits directes, o sigui, faltarien 5 jornades i en continuarien haver-hi molts rivals directes en partits claus entre nosaltres, en aquest cas. Sí que és un partit que el que guanyi surt molt reforçat, però el que perdi no surt enfonsat. Aniran a guanyar el partit perquè saben que aquests 3 punts és això, és desmarcar-te una mica d'aquesta situació. Ells es desmarcarien més que nosaltres, però nosaltres significaria passar-los i a més possiblement poder-li guanyar el gol a baraix. Per visitar el Palamós, l'entrenador agarenc només té la baixa de Xapi Arnau lesionat. Rubén Mancera Anton serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Arribar als 45 punts pràcticament asseguraria la permanència del Terrassa Futbol Club quan queden 6 jornades per acabar la Lliga. Als de Toni Rodríguez els hi queden 8 per sumar, una xifra assumible si es manté la línia ascendent dels 3 últims partits. Els agarencs han sumat 7 dels últims 9 punts possibles, igualant així la millor ratxa aconseguida aquesta temporada. S'han allunyat a 5 punts de les places de descens que ocupen ara mateix Masnou, Morell i Rubí. El Terrassa, 16è, se salvaria d'acabar així la competició en una taula classificatòria que s'estreny cada cop més amb només 3 punts de diferència entre 5 equips. Però el perill de baixar a Primera Catalana arriba també dels anomenats descensos compensats. Els equips catalans de segona divisió B que baixessin de categoria acabarien arrossegant aquells equips de tercera que haurien aconseguit la salvació. A Olot, ocupant la primera plaça de descens, l'afectat seria el Sant Feliuenc i la Pobla de Mafumet, que seria qui promocionaria per no baixar, arrossegaria els agarencs. A això s'han d'afegir 2 equips catalans més de segona B, Badalona i Hospitalet, que no estan salvats del tot. N'hi ha un peloton aquí d'equips que estem amb els possibles descensos compensats i el que hem d'intentar és estar el més amunt possible. Dintre d'aquest peloton, doncs, preferir anar al primer dintre d'aquest peloton que va per la part de darrere que no anar a baix. O sigui, el que hem d'intentar és ja no mirar el tercer per la cua, sinó possiblement mirar el cinquè per la cua, perquè tal com està la segona B pot ser problemàtica aquestes dues posicions. El Terrassa, doncs, ha d'escalar posicions a la classificació per evitar possibles sorpreses al final i no dependre també dels equips que facin el play-off d'ascens per pujar a segona divisió B. Demà hi ha jornada a la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba, però a partir de dilluns el protagonisme l'agafen les seleccions espanyoles. Tant la masculina com la femenina s'hi concentren per seguir preparant els Jocs Olímpics. Les seleccions espanyoles d'hoquei herba es concentren a partir d'aquest dilluns per seguir preparant els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La masculina ho farà a València fins al dissabte 15 d'abril en un estaix que inclou 3 partits amistosos amb Argentina, selecció que també estarà present a la cita olímpica. El seleccionador Fred Soyez ha convocat un total de 22 jugadors, 11 d'ells terrassencs. Jordi Carrera, Marc Sallés, Roc Oliva i Albert Beltran de l'Atlètic, Quico Cortés, Pepe Romeu i Vicenç Ruiz del Club Egara, David Alegre i Xavi Lleonard del Polo i Sergi Enrique i Pau Quemada del Royal Daring i del Liven de Bèlgica. El primer partit de la selecció contra l'Argentina serà dimarts a 8:45 del vespre. Els altres dos seran dijous i divendres. Per la seva banda, Madrid serà la base d'operacions de l'equip femení en una concentració que servirà per estrenar el nou camp d'hoquei del Centre del Rendiment. Adrián Loc ha convocat 23 jugadores, 10 d'elles agarenques. Mariona Giravent, Carola Salvatella i Maria Tos del Club Egara, Chantal Giné i Marta Segú del Polo, Júlia Pons del Club Deportiu Terrassa,
Carlota Petxamé del Júnior, Georgina Oliva del Kampong holandès i Glòria Comerma i Berta Bonastre del Waterloo Ducks i del Royal Wellington belgues respectivament. La selecció femenina estarà concentrada fins al dissabte 16 d'abril en una preparació que inclou partits contra dos equips masculins. El primer d'ells, dimarts a les 8 del vespre contra la Real Sociedad 1927 de la Divisió d'Honor B i dimecres davant del Pozuelo de la Divisió d'Honor A. Divendres s'enfrontarà amb l'SPB de la primera divisió femenina. Companyies. En aquest temps, el cicle de teatre ha ajudat al creixement i l'evolució artística dels grups de teatre locals, però també ha treballat per descentralitzar l'accés a la cultura, crear nous públics i dinamitzar nous espais. El cicle de teatre Escenes Locals està d'aniversari i aquest any arriba a la 10a edició, un símptoma de que a Terrassa el teatre vocacional està consolidat i ben arrelat. Són 10 anys d'una programació teatral dels grups de teatre amateur de Terrassa a tots els barris de la ciutat. En aquest temps, el cicle ha ajudat al creixement i l'evolució artística dels grups de teatre locals, però també ha treballat per descentralitzar l'accés a la cultura, crear nous públics i dinamitzar nous espais per les arts escèniques. El creixement, per tant, de les companyies de teatre vocacional a Terrassa ha estat espectacular. Actualment tenim un panorama teatral de 21 companyies a Terrassa que no participen sempre del cicle Escenes Locals, però que hi estan molt vinculades. Gràcies a aquest cicle s'han reactivat espais escènics, com per exemple el Teatre de Sant Cristòfor, i han sorgit sinergies entre companyies i equipaments. En aquests 10 anys, el nombre de companyies participants en el cicle de teatre s'ha més que doblat. De les 6 que van participar en la seva posada en marxa, s'ha passat a un total de 15 aquest any. Seran, doncs, una quinzena de muntatges els que es podran veure a partir del 16 d'abril i fins al 19 de juny en diversos espais de la ciutat. Per nosaltres va ser un honor, evidentment, que ens triessin com una de les 6 companyies que van inaugurar aquest cicle. Va ser un honor tan gran que no hem deixat d'assistir a cap de les edicions, de les 10 edicions que són ja del cicle d'escenes locals, i ho hem fet amb tota mena de propostes. Una mostra de la consolidació del cicle de teatre Escenes Locals al territori és el grau d'ocupació dels espais, que no ha parat de créixer any rere any i que ja arriba al 72%. Doncs amb aquest apunt sobre el cicle Escenes Locals ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies aquest vespre a partir de les 8 i també ens podeu seguir a través de les xarxes socials, Facebook, Twitter, YouTube i el terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns.